Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Fins a finals de juliol, Albal celebra les seues festes en honor a la seva patrona, Santa Anna. Activitats esportives, festives, espectacles, moros i cristians i actes religiosos aniran succeint-se durant uns dies en Albal. Unes festes majors que enguany han estat marcades per un pressupost auster i la participació social. Per primera vegada, de fet, s'han instal·lat en Albal barracons de festers i associacions que fomenten la congregació popular i la festa. Una de les nits més colorides de les festes d'Albal fou la del dissabte. La comparsa mora Albuquirs organitzà la tradicional desfilada de moros i cristians que, eixint des de l'església de Sant Carles Borromeu, va recórrer els carrers de la localitat. A continuació, els correfocs s'escamparen per Albal encenent el poble i potenciant la calor d'estos dies d'estiu, una tradició valenciana que Albal du molt de temps potenciant. Altres actes presents al programa de festes que no podem deixar escapar són els espectacles de la Musicalité i el musical de Míticos 40, a més de les despertaes i les mascletaes, la cavalcada i la processó de Santa Anna. Perquè penso que és important que un poble tingui les seues festes, però que s'acomode a la realitat de cada moment. I la realitat és la que és, no la que volguérem, i per tant, ja et dic, si les festes, evidentment, estan sigut festes que estan agradant a la gent, el que vol dir és que estem acertant en les modificacions que estem fent i en les festes que estem organitzant. Canvis en les festes per adaptar-se a una nova realitat, especialment econòmica. Ramon Marí, alcalde d'Albal, ens conta que molts diners s'han hagut de reduir de partides pressupostàries com la de festes per donar-ho a altres més necessàries com les de serveis socials. Per això, en aquestes festes s'ha hagut de treballar molt amb la imaginació. La desfilada va ser més o menys com l'any passat. Quan tenia menys diners enguany no han eixit cavalls, l'any passat van eixir cavalls i donaren un poquet més de vistositat, però jo penso que els moros i cristians brillen per llum pròpia, no fa falta portar res més. I dins de lo que cap jo penso que va estar molt bé, varen desfilar les filades que n'hi ha a d'Albal i que va ser un acte, el que és sempre moros i cristians, plens de vistositat, tratges molt bonicos, per la qual donen l'enhorabona, evidentment, a totes les filades que han participat, perquè de veres els tratges m'han deslumbrat enguany. I després de la desfilada de moros i cristians, el correfocs, un acte ja amb molta solera en Albal, que va néixer arrel de l'antiga cordà i que rep una gran acceptació i participació de tot el poble. Tradicionalment se feia la cordà. La cordà, per imposicions legals, era molt complicat fer la cordà, perquè n'hi havia que fer un engaviat on no podien eixir els coets, n'hi havia que fer un seguro de responsabilitat civil per si passarà alguna cosa, i a més, tots els que entraven deurien de tindre un segur per a cada un d'ells. Això va fer que fos impossible el continuar en aquesta tradició, en la qual participaven la gent jove i algun més que els aficionats als coets, però el que és el correfoc, la veritat és que ha sigut d'una acceptació molt gran perquè ells ja participen tots. I el que estem intentant a través del temps és canviant el menys possible les tradicions, però aquelles que no dona més remei que poder fer-les, les anem canviant i la gent va acceptant en gran medida. Jo penso que és l'important. Des de luego, quan fem un canvi que la gent no accepte, rebobinarem i rectificarem i tornarem a l'anterior.
Els espectacles musicals són un altre clàssic de les festes. En uns dies en què ningú esperava grans actuacions, finalment s'ha aconseguit animar els veïns i veïnes d'Albal amb nits com esta. No quiero escuchar, quiero saber, no quiero volar, prisa es tú. Després ahir van portar Musicalité, que és un conjunt que està pegant molt ara, i després hem fet lo de sempre, dos nits de varietats, esta nit n'hi haurà una orquestra, i demà fem un altre espectacle que es diu Los 40 Principales, o sigui que el que hem fet ha sigut no llevar actuacions, però fer-les d'artistes que siguin més assequibles per la situació actual i per aquestes exigències pressupostàries que jo estaba parlant abans. Pues lo más típico es el correfoc y la cabalgata de mañana y la procesión. Algunas bandas, algunos músicos, unos ¿cómo se llaman? Clowns, cosas para los niños, muy bonito, todo muy bonito. Falleras, fallas, asociaciones y las amas de casa. La alcalde hace fiestas para todo el mundo, para niños, para jóvenes, para mayores, o sea, yo creo que está en todos. Y después la procesión y la cabalgata de mayo, ya está, el único que veguemos. Mejor se han superado, cada año se van superando. Hombre, a mí me gusta, la ofrenda me gusta mucho y la procesión también. A mí lo que más me agrada es la ofrenda y la procesión después de más. Y lo que más la gente pues es la ofrenda, los triduos que hacen a Santa Ana y mucha fiesta. Estoy más esperando las festes, siempre. Lo más principal es la procesión. Y ahora la ofrenda y la cabalgata que sale mañana. Sí, la gente se divierte y vas por un sitio, vas por el otro, te invitan para acá, para allá, la verdad que sí. El muntatge de barracons és una iniciativa popular que ja funciona en molts pobles. En Albal, enguany, ha sigut el primer any d'esta innovació. 14 barracons de falles i associacions han començat a funcionar enguany. La resposta ha sigut més que satisfactòria i s'espera que de cara a l'any que ve el número de casetes vagi a més. Pues acaban de empezar y la verdad es que está todo genial, está muy bien. Este año se han incorporado unos barracones para que las fallas también puedan formar parte de la fiesta. Y hoy precisamente, día 26, es un día muy importante para Albal porque es el día de Santa Ana y todo el mundo sale a la calle, todo el mundo se pone sus mejores galas para disfrutar de la ofrenda y nada, de momento todo está saliendo genial, muy bien. Els tradicionals sopars populars, que ahir n'hi havia, no era ja la beguda que se repartia, sinó una gran quantitat d'hores extres dels treballadors de la brigada, que això ho hem eliminat. Hem imposat els barracons, igual que ja està en altres pobles, perquè entenem que en altres pobles és un èxit i així no té per què ser menys. I evidentment hem començat uns 14 barracons i la veritat és que ha sigut d'una gran acceptació i la gent cada vegada, quan anem pel carrer, ens dona l'enhorabona perquè ha sigut una gran idea. En això, per el que estem contribuint, és el que jo dia, anar reduint els gastos de les festes i anar fent coses que siguin de més imaginació, més participatives i anem a continuar en aquest sentit. Arribem a un dels dies més importants de les festes d'Albal, el dia de Santa Ana, on, evidentment, els festers tenen gran protagonisme. Nosaltres enguany el que hem intentat fer és també acostar les festes al poble, perquè altres anys ha sigut festers, festa i ja està, però com enguany ha canviat un poquet, ja no és tant el d'altres anys, que han fet els barracons, no han fet les salvaes, que sí que volien fer-les però no han pogut fer-les, i l'Ajuntament ens ha dit que organitzem nosaltres un poquet més i que els ajudem. Per això, que enguany és un poc diferent. No s'ha seguit tant la tradició. Però el que mai es podria perdre és l'ofrena que es fa a Santa Ana. Falles, amics de casa, festers i acompanyants, corporació municipal i tot aquell que tinga el plaer pot desfilar en esta ofrena de flors a la patrona.
ells diuen que era la festa on estava en el replà de Santa Anna, que és on està l'ermita, que se venera una imatge que tradicionalment s'ha dit que és la imatge de la Mare de Déu, Santa Anna. Històricament, durant el dia d'avui, tot el dia n'hi havia porrat i n'hi havia llepolies que se venien en Santa Anna, i avui era la festa que se feia d'alta en Santa Anna. Després, ja fa uns 30 anys o per ahí, se va incorporar el que és l'ofrena, que és el que avui hem realitzat, que és l'ofrena a Santa Anna. Jo penso que és un acte més que dona vistositat a les festes i, per tant, anem culminant etapes i ara avui hem culminat esta, la de l'ofrena. También es muy emotivo la procesión, que es el jueves, el día 28. La procesión es la que cierra el acto y se sacan a los santos y también se hace otro desfile por Albal, pero ya vamos con antorchas. Els festers desfilaren orgullosos en este acte, Equador de les festes d'Albal. Ells organitzen junt a l'Ajuntament alguns dels actes del programa i, sobretot, amenitzen i animen els veïns d'Albal a que isquen i ho passen bé i a que participen de la festa. A més, enguany, els 13 festers que formen la comissió es coneixen, són amics i no han tingut cap problema. Bé, nosaltres la sort que tinguem és que se coneguem tots des de xicotets. I som un grup d'amics que des del col·le sempre i se coneguem tots i no hem tingut problemes. Tots ens diuen, tots els festes d'altres anys ens diuen aneu a tindre problemes, aneu a discutir, però nosaltres no, perquè ens coneguem tots, sabem com són tots, el que pot oferir cada un. Totes els participants de l'ofrena anaren passant una a una per deixar el seu ram prop de Santa Anna. Acte festiu religiós que precedia a altra de les activitats més esperades d'Albal, la cavalcada, on enguany la temàtica per a les disfresses fou el reciclatge i on de manera excepcional sí que es va mantindre el mateix pressupost. En la cabalgata hem mantès el pressupost, perquè penso que les festes n'hi ha que reduir allà on se puga. Però la cabalgata és una cosa que és per als xiquets. Ahí en regals, joguets que els hem comprat i tot, ahí no hem rebaixat res, hem mantès el pressupost i això de moment mentre puguem continuem fent així. Però enguany s'han fet moltes més coses que l'any passat, pese a haver-se reduït el pressupost. We do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we ain't gonna stumble and fall, never. Waiting to see us in the sign of defeat. So we gon' keep everyone moving their feet. So bring back the beat, and then everyone sings. It's not about the money. We don't need your money. Perquè pensem que en una situació de crisi com l'actual, l'austeritat és la que té que imperar en totes les programacions pressupostàries que passa a l'Ajuntament. Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal.